El vessant sud de la Serra del Montsec, situat 50 quilòmetres al nord de la ciutat de Lleida, és un paraís pels amants del vol lliure. Aquí es celebren competicions, fins i tot internacionals, tant de la delta com de parapent. També es porten a terme vols biplaça a d'altres indrets del Pirineu, com per exemple a la Vall de Boí, on en dies amb bones condicions meteorològiques es pot sobrevolar per damunt dels cims més alts. Per als que busquen sensacions molt fortes, hi trobareu grans espadats, on es pot fer salt base o fins i tot windsuit. Però també hi trobem el vol suau, tranquil, familiar, de contemplació, que ofereixen els globus d'aire calent. Tant i tant a prop.